Nervis i emoció per rebre la primera dosi de la vacuna contra la Covid. Així ho han viscut els usuaris i usuàries del Centre Terapèutic per a l'Alzheimer i la Unitat de la Memòria que els han administrat la vacuna de Pfizer. Per a la segona dosi caldrà esperar almenys 20 dies. A mi no em fan por les punxades a aquesta edat ja. Coses que es poden evitar, com amb això, amb una vacuna s'evita, pues s'ha de fer. Sí, pues mira, pues esto es un descargo. Yo estaba deseando que la pusieran y ver qué tal el resultado. Ahora lo veremos cuando pase unos días y el tiempo que haga falta. Els usuaris no han estat els únics que han rebut la vacuna. De fet, una trentena de treballadors del centre també s'han vacunat, en aquest cas amb la d'AstraZeneca. Els treballadors majors de 55 anys, però, no poden rebre aquesta vacuna, per la qual cosa se'ls ha administrat la de Pfizer. Ens hem vacunat amb un total de 30 treballadors, 30 persones de la Unitat de la Memòria i 70 usuaris del centre de dia. I això significa pues, una apertura, no?, a que estiguem una mica millor i també d'alguna manera pues, suposo que quan passin un parell de mesos pues, ja veurem els efectes, no?, i podrem rebaixar una miqueta les mides de seguretat, con lo qual podrem ampliar l'aforo, que és el nostre objectiu, no? Un moment important i més que esperat pels usuaris i treballadors del centre. Tal com expressen, és un pas endavant per recuperar la normalitat.